Els voluntaris que van col·laborar en els actes de preparació, divulgació i organització de la jornada participativa del 9 N a CERCS rebran el Premi Santa Bàrbara 2014, segons van decidir per majoria els representants polítics de l'Ajuntament de CERCS en sessió plenària extraordinària celebrada el passat 18 de novembre. En total són 21 les persones que rebran el premi, les mateixes que van col·laborar estretament amb els actes de preparació per la jornada del 9 N. Abans i el dia del procés electoral, l'ajuntament ha destacat el treball efectuat per aquestes persones, la implicació i la magnífica organització de la jornada al municipi. Els premiats han comentat a Televisió del Berguedà que estan molt satisfets amb el premi i el fan extensiu a totes les persones, siguin de l'Assemblea Nacional Catalana o no, que van col·laborar amb la proposta arreu de la comarca. Per a ells va ser un dia especial per l'alta participació, tot i que reconeixen que encara fan falta més persones disposades a votar pel Sisi. El lliurament del Premi Santa Bàrbara es farà el dia 6 de desembre a la Sala Polivalent del Museu de les Mines de Cercs, a les 12 del migdia. Tot seguit es farà un concert a càrrec de Cum Cantino per acabar amb una gran traca.